Hola, esteu veient la nova web municipal. Com podeu veure, hem fet una modificació important al que és el disseny del web municipal, però aquest no és l'aspecte més important. Hem volgut millorar el que són els tràmits que es poden fer des de la seu electrònica. Els 32 tràmits que ja es podien fer, hem afegit 30 tràmits més. Però a més, el que hem volgut és, a més, aprofundir en el treball, en la proximitat, en la informació al ciutadà a través de les noves tecnologies. Aquest és un camí que vam iniciar fa molt de temps. I en els darrers temps hem pogut veure com hem implementat noves eines perquè la gent tingui més coneixement del que fem des de l'Ajuntament. L'aplicació en la qual podem fer el seguiment del Pla d'Actuació Municipal és un bon exemple. Però a més, aquesta web és una web molt més moderna. Incorpora les novetats de les xarxes socials, avui en dia importantíssimes per tenir un contacte directe amb la ciutadania, però també hem fet un web en el qual es poden modificar a l'entorn el gust de cadascú. És a dir, qualsevol de vosaltres podeu tenir en el web municipal allò que us interessa i per tant podreu modificar a la seva imatge com millor considereu. En definitiva, hem volgut que amb les noves tecnologies poder apropar-nos encara més a la ciutadania, ser molt més transparents en la gestió municipal i ser molt més propers al conjunt de la ciutadania. I espero que aquest nou web municipal sigui del vostre agrat.